Hola de nou, desfaenats. Comencem el vlog de Bilbao. El skate no pot faltar. En aquesta ocasió, sols me n'aniré jo de viatge amb els meus pares, ja que els meus companys no poden estar. Però una vegada més m'aneu acompanyant a mi en un viatge i vos vaig ensenyar puestos molt xulos i quedeu-se perquè val la pena els puestos on vaig a visitar. Hola desfaenats, mireu on estem, quin paisatge més bonico. Estem en Lekeitio. I això és una passalera que quan puja la marea, pues plena tota d'aigua. Ara estem en marea baixa, entonces sí que podem anar. Així que anem ràpid perquè si no es pujarà. Bueno, desfaenats, fa un moment estem allí baix i ara estem ací dalt. Òbviament, perquè baix no estem. Però bueno, el que us volia dir és que des d'ací hi ha unes vistes espectaculars cap a Planes, que bueno. I no res, continuem informant el millor contingut. I aprofite, ja que estic a la sol i si no em fa vergonya parlar davant de la gent, perquè ser creador de contingut és molt bonico, però parlar davant del públic i en plan la gent que t'està mirant com t'estàs gravant en el mòbil pareix un poc... Bé, que vos volia agrair molt el suport que hem rebut pels 2 vídeos de Mallorca, per l'experiència de Gerard en el curs d'inglès, i no res, espero molt que vos agrade este vídeo i continuem, perquè aquest vídeo encara no s'ha acabat, queda molt de vídeo, queda molt de viatge. I em despedís des d'ací. Bueno, estem així en una cala en Bermeo, que és un poble que està al costat. Fa unes setmanes em vau veure en Mallorca. Pues bueno, no és Mallorca, però ojo quin color, Bueno, desfaenats. Els vídeos de la piscina... saps? Els vídeos tirant-me a l'aigua estan xulos. Però n'hi ha que dir que m'he pegat una planxa, aunque no es vesga, m'he pegat a planxar. I això, i altra cosa, que la marea està pujant, però vamos, a preseta. Estem ahí. Mare meva, no sé si se'n recordareu, però abans que estava allí dalt, la marea plegava, vamos, hasta ahí más o menos, i camí es podia anar. Ara ja, següent destinació, quina serà? Pues la veritat que no ho sé, però ara vos conte. Desfaenats, heu vist quina escalera acabem de pujar? Mare meva, ojalà estiguen aquestes escales en planes. Bueno, és una escalera elèctrica i que puja pues, hasta dalt de Vitoria, que s'encontrem ara. I pues bueno, ara anem a visitar una iglesia que està arreglant-se perquè està mal feta. Bueno, això d'ací darrere és la iglesia de Santa Maria, que està en rehabilitació perquè pues, ha rebut moltes destruccions al llarg de la història, en poques paraules. I bueno, comença la classe d'història en Sergi Oltra. Quedeu-se perquè us agradarà. Bueno, desfaenats, estem baix de l'església, perquè aquesta església pues, ha tingut molts problemes durant molts anys i entonces està pues, en reconstrucció. I ara anem a pujar pues, de l'església. Jo ja fa uns anys vas vindre i la veritat és que ha canviat a millor. Però bueno, ara vos ensenyo més.
Bueno, lo que us estava comentant sobre aquesta iglesia és que és una iglesia que durant els anys, des del segle XII, que va començar a ser una xicotiva iglesia, pues, ha rebut moltes reformes, però perquè volia actualitzar-se a l'última moda del estil de la iglesia. Entonces, pues, la consecuencia, que la iglesia s'ha anat caent en poques paraules. Nike, tío. Casi. Ignacio, ¿no te va para allá? Jo és que no sé on m'he clavat. Anem a morir tots. Ai, que bé. A la meva altura. No sé si ho veieu, però per ahí darrere està l'estadi del Alavés, que va perdre contra el València. Bueno, encara no ha passat, però perdrà, jo tinc fe. Hola, desfeinats. Estem així en un camp que espero que reconegueu perquè és molt conegut. Us vaig ensenyar un poc el recorregut per aquest camp que és històric. Bueno, desfaenats, a veure si que reconegueu en quin camp estic. Bueno, desfaenats, estic en la catedral, que està construïda aquest camp des del 2013, ja que es va renovar, pues bueno, per tindre aquest estadi que està molt bé. Bueno, curiositats d'aquest estadi. Té una capacitat per a 53.000 persones, si no m'equivoque, que estic mirant la xilleta, i hi ha quasi 40.000 socis. O sea, quina locura és això, que de 53.000 persones que caben així, 40.000 llargs siguen socis. O sea, és que això és al·lucinant. I altres curiositats, el club es va crear en el 1898, un dels clubs més antics d'Espanya, i pues bueno, promo en València. Bueno, desfaenats, m'estan preparant una entrevista ahí en la sala de premsa de l'Athletic Club de Bilbao i a veure què contestem. Una pregunta per desfaenats, quan pujareu el segon vídeo? Bueno, pues estem preparant un nou vídeo sobre el blog de Bilbao i que vos ensenyaré, a part de Bilbao, el País Basc. Trobeu que serà interessant? Jo trobo que tots els nostres vídeos sempre són interessants i donem la nostra màxima talla. Hi haurà més vídeos a YouTube sobre desfaenats? Desfaenats no pot parar i els vlogs no poden parar, així que a poc anirem pujant sempre, totes les setmanes, un vídeo, per lo menos. Ja us havien entrevistat alguna altra vegada? Bueno, espero que us hagi agradat aquest xicotet reportatge. Moltes gràcies, vegem. On està Vicent i Gerard? Pues bueno, Vicent i Gerard estan en casa perquè aquesta vegada m'ha tocat a mi ser el reporter de carrer i, a veure, Vicent i Gerard. Sí, estic editant. Sí, ja veuràs els vídeos pròximament. Sí, estic editant. Ah, esteu preparant nous vídeos? Vale. Pues bueno, ja els veureu en els pròxims vídeos.
Adeu, me'n vaig. Bueno, desfaenats, espero que us hagi agradat el tour per així, per Sant Mamés, per la catedral. I continua el vídeo, no se n'iscau encara. Bueno, desfaenats, això que heu vist ahí darrere és en la sèrie de Juego de Tronos, que ara us ensenyaré les imatges. Quiero saber cómo llegó un guardia de la noche a rey en el norte. Mientras me contéis cómo un Lannister llegó a ser mano de Daenerys Targaryen. Una historia larga y sangrienta. Si os soy sincero, me la pasé borracho. Lo que per problemes que ha hagut desprendiments en el camí doncs no es pot baixar hasta baix, però jo fa anys vaig baixar i la veritat és que mereix molt la pena. Hi ha moltes escales, però mereix molt la pena. Us deixo unes imatges per a veure si identifiqueu les imatges que us he ensenyat jo en lo que és en la sèrie, que la veritat que canvia un poc, però l'escala es conserva igual. Així que, imatges. Fotre. No sé si s'aprecia la costeta, però bueno, si se'n recordeu, quan estàvem en Vitòria, que hi havia escales mecàniques, ja podien aprendre's. Així també poden alguna escala mecànica, però bueno, va, pujarem i farem un poc d'exercici. No com Gerard, Gerard? Bueno, desfaenats, acabem el dia d'avui en aquestes vistes tan precioses que això No té preu. espero que s'hàgiu recordat que heu vist Juego de Tronos, la localització d'on estan les escales estes. I bueno, també aprofite aquest moment de caminar i que estigues en la naturalesa, de demanar-vos que si vos està agradant el contingut que estem pujant a YouTube, convidar-vos a que subscriviu al canal, que ens ajuda molt, que ens deixeu un bon like i un comentari, que també ens ajuda i ens fa veure que esteu ahí darrere apoyant el nostre contingut. I moltes gràcies. Bueno, desfaenats, soc Sergi del futur. Editant el vídeo m'he donat compte que vaig a parar de gravar vídeos i que no em vaig despedir del blog. Entonces, pues bueno, estic ja així editant el vídeo. Sols vos vull dir que moltes gràcies per el suport, tant com per Instagram com per YouTube. Espero que vos hagi agradat molt aquest vídeo de YouTube, que ja té unes setmanes que està gravat perquè va ser en estiu, però hem tingut molta feina i pues bueno, l'hem pujat ara. I pues bueno, no res, deixeu-nos en els comentaris si voleu algun tipus de vídeo, reptes, jo que sé, coses que puguem fer en la universitat i que es vegem pronte, ¿vale? So tenderly you watch me burn, oh.